Nosaltres què volem unir? Volem unir per un cantó que la gent... El nostre festival és un festival molt familiar. Els primers anys no venia tanta gent, però últimament és que la gent ocupa els carrers, però molt. Tota la família, baixa tota la família, sopen al carrer, es prenen una cervesa, passegen i es van trobant espectacles. I una mica hem volgut, diguéssim, decorar el carrer per aquesta gent o donar-los regalets, que es vagin trobant regalets a cada cantonada per una mica fer-los partícips d'aquesta història, no? I que se sentin una mica orgullosos del seu festival, no? L'objectiu és que quan el dilluns tornin a la feina diguin, hòstia, aquest cap de setmana a Viladecans ha sigut la repera, no? Aquest és el nostre objectiu, no cal buscar més enllà, no? Una mica activar la felicitat de la gent de Viladecans, no? Que surtin al carrer i diguin, ostres, que guai, no? Que divertit és el Festival de Teatre a la meva ciutat.